Ahir molt millor que avui també amb la calor ens ha costat arrencar, ens ha costat entrar al partit, després amb els canvis que hem fet a la segona part hem millorat bastant i al final a l'empat, dues arribades que han tingut així aïllades i ens han marcat, hem de millorar en aquest aspecte. Ho valoro positivament, encara que al ser nostre sempre hagués agradat arribar a la final i haver-la competit per guanyar-la, però millor el tercer que no el quart. Al final les sensacions d'ahir potser són més bones que les d'avui, tot i emportar-nos al tercer lloc, perquè ahir al final a nivell de joc vam estar totes més unides, vam saber trobar millor els espais i avui ens ha costat molt entrar al partit, no acabem de trobar els espais, però al final, com sempre, contenta de poder jugar un trofeu com aquest i sobretot del tercer lloc. Al final son partidos de pretemporada, son como si fueran entrenamientos y sirve para que el equipo ruede. Sí que es cierto que que veníamos lastrados por algo de cargas a nivel físico y tal, pero contentos, satisfechos de seguir rodando, de seguir progresando y de intentar mejorar lo que hicimos ayer. Hoy ha sido el guión totalmente muy distinto al de ayer, que ayer empezamos muy bien y acabamos el tramo final sufriendo. Sin embargo, hoy empezamos un poquito por debajo del nivel que se requería, pero al final yo creo que hemos igualado como mínimo el nivel de Martínez. Lo dicho, a seguir y que esperemos participar en otra edición. Bé, a dia d'avui venim de jugar el partit d'ahir, així que una mica de càrrega sí tenim, de la pretemporada també arrosseguem una mica de càrrega, però és el que toca al final. D'aquí 2 setmanes comencem la Lliga i és el que ens interessa ara. El torneig ha sigut una passada, ens ho hem passat genial aquí amb equips com són aquests històrics de Catalunya i bé, i hem gaudit, sí. Resultat, el Martinenc aconsegueix la tercera plaça del torneig històrics del futbol